Nosaltres som Bel Perruqueria, som un equip de 9 persones amb una trajectòria professional de fa molts anys i ens trobem al carrer Palau, número 6, al costat de l'Ajuntament a Mataró. Disposem de diversos tipus de tractaments, d'hidratació, antiencrespament, de brillantor i també coloracions vegetals, que és un tipus de coloració a base d'herbes, d'arrels, de llavors, de fulles, i el que aporta és, a part de que coloreix el cabell, et deixen el cabell molt sanejat. Com a curiositat, les parets del nostre saló estan decorades amb una col·lecció de pintes d'arreu del món i de molts anys, que les clientes ens han anat portant i que és un regal que han fet a l'Abel, que ella és l'ànima de la història del nostre saló. Aquesta aventura va començar fa 50 anys amb la meva mare, que és l'Abel, on va començar amb una petita perruqueria en un segon pis i tot i que en la seva vida sempre l'ha dedicat a les seves clientes, sí que va poder-ho compaginar amb experiències com és participar en els desfiles de París, a les Olimpiades del 92, a l'Expo de Sevilla, i això doncs, li ha permès viure un món d'experiències que després ella doncs, aportava al saló, aportava a Mataró i a les seves clientes.